Visquent a Fairbanks, Alaska, que és un dels llocs que allà al pòster a sud. And I came around the trail, and I was about a kilometer from my cabin. I estava pels boscos, més o menys a 1 quilòmetre de la seu. And I looked down the trail, and there was a moose lying on the trail. I va entrar al camí, on entrena, i hi havia un alce, en català és alç? Ant. En català es diu ant. No sé. Doncs hi havia un ant allà dormint, estirat enmig del camí. The moose liked to travel on the trail because it's easier to walk than the deep snow. Estava al mig del camí perquè és més fàcil caminar pel camí que no per la neu profunda, que no està trepitjada. So when I saw the moose, I stopped the sled. I put my hook in the ground because I was worried that the moose would hurt my dogs. Quan va veure això, va aturar els gossos, va posar l'angle perquè estava preocupat de que l'ant ataqués els seus gossos. And then I ran up to the front of my dog team. I grabbed the stick and I started waving at the moose, trying to get the moose to leave. Va anar cap a davant dels gossos i va prendre una eina, el pal, i va començar a fer moviments, diguéssim, per tal que l'ant deixés el camí i marxés. And the moose stood up. And it didn't run away, it started coming towards me. En lloc d'això, l'ant es va aixecar i va anar cap a ell. So I turned and I ran. Va donar la volta, va començar a córrer. When I got to my sled, the dogs were jumping in the air and pulling at the harness, and they pulled the snow hook out of the ground, and my sled took off, and I wasn't on it. Quan anava cap al trineu, els gossos anaven saltant per anar cap a l'ant i abans que ell arribés, l'angle va saltar i el trineu va anar també cap a ell. I no estava pujat a la trineu. So I tried to grab my sled, but I missed and I fell onto the snow. Va intentar agafar el trineu, però no va arribar a temps, va caure a la neu. And as my dogs ran down the trail, the moose was still coming at me. I tal com els gossos marxaven amb el trineu pel camí, l'ant seguia anant cap a ell. But luckily the moose didn't hit any of the dogs, but the moose hit my sled, and it got its hoof stuck in the side of my sled. L'ant no li va ferir els gossos, però sí que va picar contra el seu trineu i de fet es va ferir el turmell. All of a sudden I had my dogs running down the trail, pulling a moose stuck in my sled backwards down the trail. L'ant es va enganxar amb el trineu de fet, per tant el que va passar és que els gossos anaven estirant un trineu amb un ant també arrossegat pel trineu. And I'm running after the dog sled. Així que llavors va començar a córrer darrere del trineu que portava l'ant també arrossegat. Whoa, whoa, whoa. Anava calmant els gossos, no? But sometimes the dogs don't listen. Però a vegades els gossos no escolten. But the sled tipped over, and the moose got loose and ran into the woods. El trineu finalment va volcar, l'ant es va poder deixar anar i va marxar per potes cap al bosc. But you know the dogs, they don't look back, they just keep running. Però els gossos no miren a darrere, només corren. That's the golden rule in dog mushing, is never let go of your sled or you're walking. You never what? Never let go of the sled or you're going to be walking. Vale. Hi ha una regla en el mushing que és mai deixis el trineu o al final acabaràs caminant. So I had to walk all the way home, about an hour. Ell va haver de tornar cap a casa una hora. And my friend got my dogs and was feeding them when I got home. Quan ell va arribar, el seu amic ja havia agafat els gossos i li estava donant de menjar. So not one dog even looked up to see if I was okay or not. Només ni un gos va ser capaç de girar-se i mirar si ell estava allà o no. That's when I realized that dogs are like men. És quan em va comptar que els gossos són com les persones. They love whoever feeds them the best. They love who? Whoever feeds them the best. Els homes estimen més a qui donen de menjar. So you better be a good cook if you want to be a musher. Així que has de ser un bon cuiner si vols ser un bon musher. But that's the beautiful part about being a dog musher, is having amazing stories. And that's why we do these races every year, because you never know what you're going to see out there. Una de les
millors coses de ser musher és justament viure aquestes històries i que ell segueix corrent perquè mai saps què et passarà. But you know, a lot of Americans and people who live in cities don't understand dog mushing, but they don't realize what a beautiful life we have. Moltes persones que viuen a les ciutats no entenen el món, la vida, l'estil de vida del musher, però no són conscients de la quantitat d'aventures i com d'afortunats en són. And it's not just the love of the dogs, it's what we call the magic carpet ride.